d'aquest tutorial, amb el qual aprendrem a utilitzar la cerca avançada en PubMed, combinant dos termes més, utilitzant l'historial de cerca. Partint de la pàgina principal de PubMed. L'opció de cerca avançada la tenim situada davall la caixa de cerca bàsica, a la cantonada inferior esquerra. En la següent pantalla podem veure en aquest desplegable els diferents camps per als quals podem fer la cerca. Podem destacar títol abstract, títol i els camps específics, terme més, subencapçalaments i major tòpic. En aquest cas utilitzarem el camp de termes més. Com a exemple, suposarem que el nostre tema d'estudi tracta sobre la promoció de la salut en atenció primària, en el qual podem veure que hi ha dos termes principals, promoció de la salut i atenció primària, i els seus corresponents termes en anglès, descriptors que hem localitzat utilitzant l'eina Desk. Realitzem la cerca amb el primer terme en anglès. Mostrem l'índex, seleccionem el terme més adequat que afegim a la caixa de cerca per a llançar la cerca. Veiem que hem obtingut uns resultats. Fem clic en Advanced i comprovem que en l'historial de cerca que està guardada. Ara realitzem la mateixa operació amb el següent terme. Comentar-vos que és convenient cercar terme a terme en les bases de dades. Introduïm en la caixa de cerca Primary Health Care. Mostrem l'índex. Seleccionem el terme més adequat per afegir-lo a la caixa de cerca i llancem la cerca. Veiem que hem obtingut una sèrie de resultats. Fem clic en Advanced. Ara, en l'historial de cerca, podem comprovar que tenim les dues cerques diferents de cada terme que les combinarem des de l'opció Actions. Afegirem a la caixa de cerca la primera i la segona la combinarem a l'operador booleà AND, ja que volem obtenir resultats en els quals apareguen els dos resultats. Llancem la cerca i veiem els resultats. En Advanced tornem a l'historial de cerca i comprovem la cerca amb l'operador booleà AND. Si fèrem clic en els resultats, tornaríem als resultats obtinguts. En resum, hem realitzat una cerca avançada per cada terme principal, utilitzant el camp termes més per a combinar-les posteriorment amb l'historial de cerca. Gràcies per la vostra atenció.